La temporada de bitlles va arribar a la seva fi amb la celebració a les instal·lacions del Club de Bitlles de Castellà del Vallès del Campionat de Catalunya Individual. Un total de 100 bitllaires d'arreu del Principat van participar a la 18a edició d'aquest campionat, 60 homes i 40 dones, d'entre ells 10 nois i 10 noies de la categoria sub-25. Els participants van aconseguir la classificació gràcies a la seva puntuació als circuits individuals que s'han disputat al llarg de la temporada. El campionat es va estructurar amb dues tirades i una final. L'organització va utilitzar els tres camps del Club Bitlles Castellà, destinant dos per la competició masculina i un per la femenina. Un cop acabades les dues tirades, els membres de la federació van sumar els resultats i van cercar els 10 millors resultats en categoria masculina i els 5 en femenina per disputar la final. Un cop realitzats els comptes, van anunciar els resultats i es va procedir a disputar la final. Pel cantó femení, les 5 classificades van ser Dolors Pardo, Milagros Prieto, Abril Asensio, que així es va proclamar campiona de Catalunya sub-25, Dolors Bosch i Teresa Botet. Estic federada des que tinc 18 dies. Perquè els meus pares ja han jugat sempre i llavors quan vaig néixer m'hi van federar. M'agrada molt quan anem amb l'equip, que hi ha molt companyerisme i semblem una família tots junts. I m'agrada molt perquè és molt divertit. Pel cantó masculí es van fer dos grups. Per un cantó, Lluís Tolosa, Jordi Juan, Antonio Asensio, Andreu Torres i Gabriel González. I per un altre cantó, Gerard Albiol, que es va proclamar campió de Catalunya sub-25, Víctor Ruiz, Paulino García, Ramon Cava i Tonet Martí. Quan només mancaven 3 bitllots per llançar, no hi havia res tancat. Pel cantó femení, Dolors Pardo, del Sabadell, tenia 64 punts i Abril Asensio, del Pons, 69. La tiradora de la Noguera, que ja tenia el campionat sub-25, només va poder tirar 4 bitlles, acabant la seva participació amb 73 punts. Si la jugadora del Sabadell feia bitlla, guanyaria el campionat, però va tirar totes les bitlles, sumant 70 punts, donant per primer cop a la història els dos campionats a una mateixa persona, la jove jugadora del Pons, i quedant ella en tercera posició per darrere de Milagros Prieto, amb més bitlles. No esperava guanyar les dues categories. Sí sabia que tenia possibilitats a la sub-25, però a la sènior no m'esperava res. Estava molt nerviosa i al final m'ha anat bé perquè l'altra ha fallat i jo he pogut guanyar per això, però si no... Pel cantó masculí, el guanyador de l'edició del 2012, Antoni Asensio, del Llofriu, va acabar la seva participació amb 82 punts. Mancava el segon grup de la final masculina, on només hi havia un jugador que podia igualar el resultat d'Asensio, Tonet Martí, del Bellpuig. Però va fer llenya a dues de les tres tirades i va donar el campionat a Asensio. Jo me sembla que no he guanyat perquè sóc el millor, he guanyat perquè a lo millor he tingut més sort. No perquè jo hagi guanyat sóc el millor. Estic entre els millors, però no perquè hagi guanyat sóc el millor. Qualsevol podria haver guanyat la copa. Bueno, la clau per ser bon jugador és que ja fa 10 anys que jugo i m'agrada entrenar una mica. I me sembla que és això, una mica constant, i els resultats pues, venen ara. És la segona vegada que guanyo aquest títol, que n'hi ha, me sembla, molt poc. Finalment, es va classificar en segona posició per nombre de bitlles Paulino García de Los del Huerto. Amb l'entrega de premis del campionat i del circuit individual es va donar per acabat el campionat i la temporada de bitlles 2016.